Perquè és un element fonamental per a la vida, però de vegades escàs, la regulació de l'ús de l'aigua és tan antiga com la humanitat. En el vessant mediterrani espanyol, els tribunals de regants garanteixen l'ús pacífic de l'aigua des de fa un mil·lenni. Estos tribunals encarnen els principis de cooperació, respecte, accés compartit i aprofitament sostenible de l'aigua. En 2009, el Tribunal de les Aigües de València i el Consell d'Hòmens Bons de Múrcia van ser inscrits en la llista representativa del Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat, en representació dels tribunals de regants del Mediterrani espanyol. El Tribunal de les Aigües de València és la institució de justícia més antiga existent a Espanya. El seu origen es remunta a l'època de l'Àndalus, l'Espanya musulmana, abans de la conquista cristiana del segle XIII. Posteriorment, els conqueridors cristians van mantindre els prodigiosos i extensos paisatges culturals andalusins, articulats per les xarxes de les séquies, i van assumir les seues regles de funcionament. A València, el rei Jaume I va garantir que el repartiment d'aigua de les séquies continuara fent-se segons estava establit en època musulmana. Junt amb la base material, els nous pobladors van heretar i van mantindre la dimensió immaterial del regadiu andalusí. Esta incloïa el vocabulari, els principis i les institucions, entre les quals les de justícia i administració de l'aigua. Este llegat el van portar segles més tard els colons espanyols al continent americà, on es va adoptar com a model de sistema de regadiu i d'organització social. El Tribunal de les Aigües està constituït per síndics representants de les séquies que reguen l'àmbit de la seva jurisdicció. Els seus membres són llauradors elegits democràticament per la comunitat de regants a qui representen. Són persones reputades per la seva honradesa i pel seu coneixement dels costums propis. Una junta administradora elegida per la comunitat, igual que el síndic president, vela pel compliment estricte de les normes. Els membres del Tribunal de les Aigües tenen jurisdicció per a repartir l'aigua, establir torns de reg, gestionar la neteja dels canals i el pagament de quotes per a les reparacions que calga. Este tribunal té una funció doble, judicial i administrativa. El Tribunal de les Aigües assumeix les funcions jurisdiccionals i la Junta dels Síndics l'administrativa. El Tribunal de les Aigües es reuneix tots els dijous a la Porta dels Apòstols de la Catedral de València. Celebra els judicis en audiència pública de manera oral. El procediment és gratuït, sumaríssim i en valencià. Les parts enfrontades exposen els seus arguments. Si el tribunal ho considera necessari, s'inspecciona el lloc dels fets. Els jutges llauradors pronuncien la sentència de manera immediata. Les sentències, inapel·lables davant de la justícia ordinària, són acatades sobretot per la seva imparcialitat i per l'autoritat moral dels qui les dicten. El tribunal disposa d'un alguacil per a convocar els demandants i garantir l'ordre en la conducció dels judicis. Porta un ganxo, instrument quotidià dels guardes de les séquies, que s'ha convertit en símbol d'autoritat. L'execució de la sentència va a compte del síndic corresponent. A més, el Tribunal de les Aigües de València exerceix un important paper com a símbol visible de la comunitat a què pertany. Així ho demostren els seus rituals i la seva forta presència en la iconografia local. Conscient del seu profund significat cultural i mediambiental, el Tribunal de les Aigües de València està compromès amb el manteniment futur de la seva cultura i de la seva forma de vida, senya d'identitat de tot un poble.